Els robots conviuen amb els humans des de fa molts anys. Existeixen els robots industrials, els domèstics, mèdics, personals. En Pablo Jiménez, científic titular del CSIC i doctor enginyer industrial, ha parlat a la darrera sessió del cicle de l'Aula de Cultura d'això precisament, de robòtica, de què s'entén com a robot i quina és la dimensió ètica de l'impacte que tindrà sobre la societat en l'àmbit laboral i domèstic i com afrontar aquests dilemes. Els robots transformaran la societat, això és evident, com ja l'ha transformat el PC, el mòbil, etc. És una nova tecnologia que té un potencial elevadíssim. Llavors, aquí es plantegen molts dilemes que afecten directament a la dignitat humana, a la privacitat, a moltes dimensions, a la seguretat també, i per tant realment es pot qualificar de dilemes ètics perquè suposarà un posicionament, un prendre decisions de si permetem que els robots continuïn desenvolupant-se en aquesta direcció. Jiménez ha fet una repassada històrica sobre robòtica i ha parlat sobretot, no tant dels robots industrials, que porten dècades entre nosaltres i funcionant a les indústries i fàbriques, sinó dels robots que precisament han de sortir d'aquest àmbit, que no està controlat ni pautat, i on els robots es mouen per entorns que no estan estructurats i es poden trobar de tot, fins i tot humans.